Les imatges que veurem segurament les han vist molt poques persones. Porten guardades a l'arxiu de Ràdio Televisió Cardedeu des de fa 31 anys i pertanyen al molt honorable. Un grup de Cardedeu, capitanejat per Jaume Rodríguez, va aconseguir vestir a Jordi Pujol el dia del seu sant amb una camisa catalana. Un marxandatge que, per cert, ara hauria triomfat com la Coca-Cola. I no només a ell, sinó també a la seva dona, la Marta Ferrussola, ho van registrar a Ràdio Televisió Cardedeu al mateix Palau de la Generalitat i va fer-nos declaracions en exclusiva. Perdoneu, però, que la notícia comenci amb una típica pífia televisiva. No, bé, sembla que la càmera està agafant el Jordi i realment el que tinc d'agafar és a mi, no el Jordi. El Jordi està aquí com invitat, eh? No és com protagonista. Bé, resulta que el dia de Sant Jordi, ja que hem parlat tant del dia de Sant Jordi, al Palau de la Generalitat, una sèrie de gent va fer vestir en el president, el senyor Pujol, amb una brusa catalana. I per parlar-nos d'això és precisament perquè tenim aquí el Jordi, perquè ens parli 5 minuts, més ben dit 3, de com va anar aquest acte d'investidura de la brusa catalana del senyor Jordi Pujol, una mica com va anar, i llavors seguidament veurem unes imatges que la gent de televisió va anar a gravar al Palau de la Generalitat. Bé, no crec pas que en 3 minuts... 3 minuts ahir hàgim d'arribar-hi, vull dir, poden ser molt menys. Hi ha tota una colla de gent que s'han inventat... Bé, s'han inventat no, ja estava inventada. Però sí que se'ls va ocórrer de tornar a posar en funcionament aquestes bruses, o sigui, la brusa, que ja estan pràcticament en desús i que per això cal tornar-les a reivindicar, però per un fet molt concret. I és el fet, tal com anunciàvem en aquestes paperetes que es van fer, que diu així: potser ja és hora de retornar el respecte degut a les quatre barres. Les hem de reservar per a l'ús que els correspon, que és el de ser la nostra bandera. Ja n'hi ha prou de fer-ne bufandes, tirants, jerseis, samarretes, calçotets i emblemes comercials. Que sigui la bandera catalana i prou. Aquest era el motiu perquè en el dia de Sant Jordi vàrem anar al Palau de la Generalitat, vam estar amb la seva esposa, la Marta Ferrussola, vam anar després a la plaça de Catalunya, que hi havia un acte important, públic i popular de totes les ràdios de Barcelona i Catalunya. Vam estar també al Parlament, el president Heribert Barrera també va acceptar la brusa i aquí en donem testimoniatge. Una brusa, no? N'hi devem una, però, eh? N'hi devem una, eh? Ja ho hauríem d'haver fet. Sí, sí, me no. Diguis. El... Sí, però aniré molt bé per Televisió Cardedeu, que està aquí darrere, la càmera. Televisió. Resulta que no hi havia cap fallo, eh? Que vostè també en té un, eh? Senyora? Molt bé. Sí, home, i tant. Falta el mocadoret? Sí. Em permet? Això li vols posar, sisplau? Posa'm el mocador. En aquesta filmació, en aquesta gravació, hi trobareu un moment que se'n va la llum, queda tot a les fosques, malgrat tot es veu una mica les imatges. Televisió Espanyola, que també estava en el Saló de Sant Jordi preparant una altra entrevista amb el president, ens va desenxufar els nostres equips. Res més, ja ho veureu. Sí. Molt, molt honorable, em limitaré a llegir el comunicat que hem redactat en aquesta ocasió. Divendres 23, diada de Sant Jordi, patró de Catalunya, una colla de catalans de diferents opcions polítiques i de diferents estrats socials, però coincidents en el seu desig engrescar el poble català en la tasca de recuperació nacional de Catalunya,
proposem públicament a tots els catalans, i en particular al molt honorable president de la Generalitat de Catalunya, Jordi Pujol, i al molt honorable president del Parlament de Catalunya, Heribert Barrera, l'adopció de la brusa catalana com a símbol de l'esperit de resistència i de la unitat popular enfront de les agressions de tota mena a què ha estat i està sotmesa la nostra comunitat. La brusa catalana, derivació de la peça de vestir apareguda en la primera meitat del segle XIX a les societats industrials europees i portada per les classes populars en substitució de la levita, obtingué ràpidament carta de naturalització a les nostres contrades i esdevingué la indumentària masculina majoritària amb una extensió tant geogràfica com social molt superior a la d'arreu, fins que a partir dels anys 20 fou essent reemplaçada per l'americana. Encara avui podem trobar-la, la brusa catalana, escadusserament i residualment portada tant per a treballar com per a mudar arreu de tota la nostra àrea geogràfica. Portadora d'una forta càrrega simbòlica de l'esperit treballador igualitari i seriós, les millors virtuts avials del nostre tarannà, funcional i d'una elegància mancada de qualsevol estridència, la catalana, com l'hem batejat, pot esdevenir, portada en dates assenyalades del nostre calendari, l'expressió pública i solidària de la nostra permanència com a poble i de la nostra voluntat de no deixar-lo vexar impunament, deixant a altres símbols més solemnes la dignitat que els hi correspondria en una situació de normalitat. Ens plau demanar-li a vostè i a la senyora presidenta que accepteu com a símbol dels nostres desitjos aquestes bruses que tants anys ha portat al nostre poble. Això només és per gravar perquè no... Sí. Bé, com sabeu, i vosaltres ho sabeu perfectament, a Catalunya hem de fer un esforç constant per tal de defensar la nostra identitat. I això no solament es defensa amb grans paraules, o amb paraules i amb discursos, i tampoc no es defensa només doncs, actuant en aquells camps tan i tan decisius com poden ser, per exemple, el de la llengua, sinó reforçant totes aquelles senyes d'identitat, de vegades petites, però entorn de les quals la gent s'hi reconeix. Jo l'altre dia vaig anar d'excursió al castell de Burriac i quan m'estava acostant al castell de Burriac vaig trobar una gent molt del poble, de Cabrera, que em van aturar, devien ser pagesos, o botiguers, o manyars, i em van dir, home, a veure si vostès, la Generalitat i l'Ajuntament, es poguessin posar d'acord per comprar el castell que en demanen tant, només la part de dalt, la plataforma de dalt, i poguessin apuntalar la torre. Perquè van dir exactament aquestes paraules, que a mi em sembla molt importants, dites per una gent molt normal i molt corrent. Nosaltres, la gent d'aquests pobles d'aquí del Maresme, no podem perdre aquesta senya d'identitat, que és la torre del castell. Per tant, és important que tinguem moltes coses, en totes les quals ens reconeguem com el que som, ens identifiquem i ens hi realitzem a través d'aquestes coses, que és un paisatge, que és un edifici, que és una mitja enrunada, però que té tot un simbolisme, o que podria ser, evidentment avui no ho és, però vosaltres aneu a iniciar, a veure si podeu introduir una nova senya d'identitat, una brusa i un mocador com aquests. Jo d'això us en felicito com a català i com a president de la Generalitat, tot i que he de dir que això és una necessitat que no tenim els catalans sols, no? El nostre món d'avui, que està molt mecanitzat, molt deshumanitzat, molt homogeneïtzat en tots sentits, sent una gran necessitat de tenir aquestes senyes d'identitat, de defensar-les i de realment assumir-les de tot arreu. I jo penso que els catalans, precisament perquè estem molt habituats a defensar senyes d'identitat, podem fer a través d'això no només una defensa d'allò que és nostre, sinó que podem, doncs, per dir-ho així, projectar tot un missatge arreu del món, perquè arreu del món el que en aquests moments la gent, els homes, les dones, els pobles estan buscant, petites o grosses, són aquestes senyes. Jo, doncs, per tant, us en dono les gràcies, penso que és bo que treballeu en aquesta línia i, bé, i res més. Que tinguem tots plegats un bon Sant Jordi i que siguem capaços
de fer que una mica, perquè tant no pot ser, a Catalunya cada dia sigui Sant Jordi. Vull dir que cada dia el català senti aquesta necessitat que avui sent de ser cívic, de ser culte, de ser ben educat, de ser respectuós, de ser amable amb la muller, de ser amable amb la fi de retre aquesta mica de culte doncs, a la rosa i a la flor. Un dia és un dia ha de ser més que un altre, i Sant Jordi és aquest dia, però cada dia hauríem de mirar a Catalunya, fes aquesta batalla de l'esforç, del civisme, de la cultura, de la bellesa, de la delicadesa, del respecte, de la urbanitat, que cada dia fes una mica. I vosaltres hi ajudareu amb això i amb moltes altres coses que ja sé que ho feu. Res més, moltes gràcies i que tingueu un bon Sant Jordi. Per molts anys, Jordi. Per molts anys. Bé, després d'aquestes declaracions que ens ha fet en exclusiva, penso jo, el president... Totalment en exclusiva. Totalment en exclusiva, el president de la Generalitat de Catalunya, Sant Jordi Pujol, i a més les imatges del president de la Generalitat i del president del Parlament de Catalunya, en faltaven uns altres, no, també? Sí, ens vam trobar amb la Norma, amb la nena aquesta que s'ha fet popular, i que esperem doncs, que ho deixi de ser-ho perquè ja no calgui la normalització, sinó que ja sigui un fet de seguida. Amb aquesta nena, amb l'Anna, no recordo el cognom, doncs també hi vam estar-hi, el que passa que van quedar les imatges una mica... no van quedar massa bé, i això fa que no les hagin pogut passar.